Aquests dies s'està restaurant un casc datat al segle III abans de Jesucrist, que forma part del fons del Museu de Gavà i que és una de les peces més singulars que s'hi exposen. La restauració es porta a terme gràcies al suport de la Diputació de Barcelona dins el programa de restauració dels museus locals. I ha estat encarregada l'empresa ECRA, especialistes en conservació i restauració arqueològica. En aquesta primera fase s'està treballant en les mateixes instal·lacions del museu. La segona, que inclou un tractament químic especial, es farà als laboratoris d'ECRA i ha de garantir la conservació de la peça a llarg termini. Les primeres tasques de restauració consisteixen en retirar la corrosió existent, així com els residus incrustats en la peça durant els segles en què va estar enterrada. En una primera fase i durant uns dies s'estan portant a terme una sèrie d'actuacions en el mateix Museu de Gavà per posteriorment traslladar el casc al laboratori de l'empresa ECRA, on serà acabat el seu tractament de restauració. El primer que fem és una neteja mecànica que es fa a la projecció a baixa pressió d'un abrasiu suau per no danyar el metall. I després el que hem de fer és tractar químicament tots els productes de corrosió que presenta la peça. Aquest tractament servirà per millorar l'estabilitat i la conservació del casc i alhora també el seu aspecte. El casc és de bronze i en la seva part superior està decorat amb un cap de lleó. És una de les nombroses peces trobades al jaciment arqueològic de les Sorres, a l'antiguitat una gran zona d'ancoratge de vaixells que procedien de diferents ports de la Mediterrània, estesa per l'actual zona delta dels municipis de Castelldefels, Gavà i Viladecans. És una peça que data del segle V abans de Crist, que va estar durant 200 anys passant de mà en mà, no sabem massa bé com i en quines circumstàncies i fins a on, fins que va quedar esfonsat en el vaixell que s'esfonsà davant de les costes de Gavà en època romana. Per tant, és un casc amb una llarga història abans de que va quedar sepultat o que va quedar enterrat sota les aigües i sota les terres del delta. L'aspecte del casc no variarà gaire de com s'ha pogut observar fins ara. El més important és que amb aquest tractament es garanteix el seu estat de conservació. L'aspecte visual no serà molt diferent. El que sí que estarà en millors condicions perquè li haurem tret tots els productes de corrosió i els problemes que pugui tenir. És un tipus de casc ben conegut durant l'antiguitat a Etrúria, l'actual regió italiana de la Toscana, d'on procedia.